Obrim Micros és l'activitat que significa el tret de sortida d'aquesta tardor al Canòdrom. Serveix per explicar els projectes que tenen un caràcter comunitari que estem fent al Canòdrom. Hem entrevistat a diferents persones i projectes amb qui hem estat col·laborant. Al primer bloc treballem a la memòria històrica. Ens hem estat reunint i cada setmana escollíem 3 o 4 fotografies del Canòdrom i les comentàvem. Al segon bloc passem a treballar temes d'emergència climàtica, com la tecnologia pot ajudar a analitzar i també a buscar solucions davant d'aquest problema d'emergència climàtica. A mi em costa posar l'esperança en els canvis individuals. Jo crec que la cosa, com deia abans, va d'una escala més planetària, més global, i que crec que hem de pensar més en quin paper han de jugar tot això les institucions. El tercer bloc està més pensat en veure com la nostra vida digital està travessada per uns drets i també com aquests s'estan vulnerant. Vam veure aquí que no era una cosa individual, sinó que era molt més global, i aquesta idea de responsabilitat del contingut que posem a les xarxes. Yo creo que una manera de empezar a dar baby steps es securizar nuestras plataformas, poner unas contraseñas más fuertes. Ràdio Canòdrom és una feina en construcció, encara no tenim la infraestructura, però amb l'ajuda de la xarxa de ràdios comunitàries ho farem possible.